seu coneixement en el cinema molt La productora de cinema, Isona Passola, defensa portar la cultura als barris i convertir-la en la tercera pota de l'estat del benestar, després de l'ensenyament i la sanitat. Així ho ha explicat en un debat sobre la creació cultural com a motor de la ciutat. Terrassa té molts barris i la cultura s'ha de portar als barris. Teniu llocs de creació de cultura en termes de cine, teniu l'Institut del Teatre, que està molt bé, eh? Jo crec que, de la mateixa manera que Barcelona ho té tot centrat al centre, s'ha d'anar als barris. L'assignatura que ens falta a Catalunya és portar la cultura als barris. Una societat civilitzada vol dir una societat que dona sostre a la gent, que dona sanitat a la gent, que dona escola a la gent i que dona cultura a la gent. I per tant, hem de posar la proa cap a culturalitzar les nostres ciutats al màxim. Passol ha reivindicat arribar al 2% dels diners destinats a cultura en els pressupostos públics. També aprofitar el potencial de les biblioteques com a centres culturals pròxims als ciutadans i incidir en la formació, reforçant les activitats extraescolars universals i gratuïtes. La també membre del Consell Nacional de la Cultura i les Arts ha llançat la idea de que el cinema a Catalunya projecti versions originals subtitulades a preus populars. L'acte ha comptat amb la presència de la gerent del Parc Audiovisual, Cristina Bratner, i de l'assessor de l'Ajuntament en Cinema, Toni Verdaguer. Tots dos han participat del primer debat sobre la cultura i la creació a Terrassa, encetat per Esquerra Republicana.